Hi ha diversos torrents de rubí i els boscos de rubí. Tots els animals que veurem són de rubí. ¿Vale? L'any passat, si us en recordeu, us vaig ensenyar els ocells que podien haver rubí. Els més comuns... els més comuns que podien haver rubí. Ara el que veurem serà els mamífers més comuns que poden haver rubí. Què és?